demana a diferents persones, diferents entitats de la ciutat, que en el seu cas doncs, bueno, han destacat o s'han jubilat o han fet tota una trajectòria cultural, i, o també han, fet una, han celebrat una efemèride, com pugui ser, doncs, bueno, en aquest cas, els 150 anys del casino, que els van fer l'any passat. Claro, és que això ho anem arrastrant. Ens costarà ficar-nos al sí. dia, com en les fires, que sempre anàvem d'acord amb l'any, i ara pues, estirà una mica descontrolat. De fet, s'havia de fer el 2021 al desembre, que en principi és la data que vam determinar de poder fer al voltant de Santa Llúcia. Però per motius X no es va fer i serà la nit de la cultura 2021, tot i que la fem gener del 2022. Molt bé, doncs ja ho saben, això s'està preparant, serà el dia 29 d'aquest mes de gener, la nit de la cultura 2021. La gent s'hauran d'apuntar, ja ho aviso també, perquè si hi ha algú que... Això es farà la fila, no? Sí, jo sé gent que ha vingut a interessar-se i sabia també de dies a l'agenda sortir este cap de setmana. Vale? Per tant, este cap de setmana no és... i la fem el dissabte que ve, ho dic, perquè si algú pensava vindre o teníem pensat vindre, crec que era diumenge a la tarda que teníem agendat, i ara serà dissabte 29 a les 8 de la tarda a la fila. Molt bé, això per una banda, aquest nou format de reconeixements culturals, que són aquests Premis de la Cultura de l'Ajuntament d'Amposta el proper dissabte 29. I després hi ha una altra notícia, que és aquestes obres que sembla que seran endavant de la biblioteca comarcal. Ja ho vam parlar d'alguna vegada, però com a regidora de Cultura ens agradaria que ens fessis 5 cèntims de què abarquen aquestes obres. Vale, pues bueno, i això ja és quasi ja, vull dir que jo crec que en un parell de mesos ja estarem a un altre lloc. La biblioteca, com molts bé sabeu, ja fa més de 25 anys, no fa molt, vam celebrar el seu 25è aniversari i, bueno, i vam creure convenient també, arrel d'unes subvencions que sortien de la Generalitat, poder bueno, presentar-nos, i de fet ens han donat el màxim que donaven. Per tant, bàsicament és un 40% de la despesa que suposarà, i hi haurà tot una obra, no és que sigui una gran obra, però sí que realment bueno, fem tot el canvi de finestres de la biblioteca. Segurament molts potser no ho han vist, però hi ha finestres que estan molt malmeses. Després, si anem per plantes, la planta baixa, que ara està en polítiques d'ocupació, que ara marxen al sindicat, se farà una obra, es farà una sala a la part dreta de la biblioteca, que servirà, serà una sala pues, bueno, multiusos, perquè igual servirà pues, per a fer una presentació d'un llibre, com a lo millor per fer una xerrada, com a lo millor per fer una exposició. I això serà la part dreta, que ara estaven l'ala de polítiques d'ocupació. I, bueno, i una mica adequat tot el que és l'espai de baix. La biblioteca del primer pis de l'àrea infantil s'amplia també, que ja, s'amplia com aquell que diu està l'escala, l'entradeta aquella que hi ha quan puges a l'escala desapareix. Sí, aquella zona de sofà per llegir, no? Bueno, sí, però sortirà encara més a fora. Està pràcticament hasta l'ascensor, quasi. Hasta el rellotge. Sí. Sí, sí, sí. De manera que el despatx que hi ha allí a l'esquerra, quan puges, se queda integrat dins a la biblioteca. Molt bé, fantàstic. I després, bueno, es faran arranjaments, després tema llum, després polir, després tots els lavabos se fan tots de cap i de nou. No sé, ara així de memòria, però bueno, hi ha bastantes... Se fa tema de també d'adaptació de tema portes, que hi ha algunes que tampoc no complissin normativa. Bueno, fa 20 i pico d'anys hi havia una normativa i ara pues, fa 20 i pico d'anys n'hi ha una altra i ens hem d'adaptar a tot el que ens està sortint. Fantàstic. Pues, i tema llum, també, luminositat. S'ha fet també un estudi lumínic per a mirar bueno, les necessitats. I quin temps previsió de duració? Bueno, en principi la previsió és de 6 mesos. 6 mesos, és a dir, cap a l'estiu ja estaria arreglant. No, perquè has de pensar que encara no m'ho hem anat. Encara no me n'hem anat. A 6 mesos des de que comença. Des de que comença. Hem de pensar que hem de fer el traslado. Ja comunico que la biblioteca no tancarà. La biblioteca tancarà el moment de fer el trasllat, i d'anar i de tornar. Vale? Si aquesta època no sabem si seran 2 setmanes, si seran una o 3. Vale? Déu-n'hi-do, per traslladar tot el material. És que hi ha molt de material. I s'ha de buidar tota la biblioteca. Jo crec que hem de ser també conscients que ahir vam calcular així a grosso modo que hi bueno, tenim unes caixes per anar embalant i vam calcular que necessitem unes 2.000 i pico de caixes per atraure tots els llibres, només els llibres, més tot el mobiliari, més coses per... Bueno, és que ja moltes vegades només veiem el que hi ha quan entres, però després hi ha altres magatzems que allí també hi ha material.
Per tant, és una feina molt gran i la biblioteca, durant el temps que estaran durant les obres, se passarà a l'oficina de turisme, a l'espai quilòmetre zero. Allí tindrem, escorxador. Allí tindrem la biblioteca. Per tant, no deixarem d'oferir un mínim servei. No tancarem, tancarem uns dies per a poder fer el trasllat de la biblioteca. I aquesta, bàsicament, és això. Doncs ja ho saben, aquestes obres de la Biblioteca Comarcal Sebastià Juan Arbó, que dona servei a Amposta i al territori, especialment a la comarca, que es remodela, s'arregla, rejuveneix. Sí. Inés, alguna cosa més que afegi? No, jo crec que no. La setmana que ve continuarem, que hi ha més activitats. Fantàstic. Una abraçada, feliç jornada. Gràcies, adéu. Igualment. Adéu.